actius que mai. Al principi tothom tenia por al tema de les primàries, tothom pensava que això seria molt complicat, que el poder partit es trencava, coses d'aquestes que a vegades ens fa por i tot el contrari. Com més dies passen, més convençuda estic que està bé que el procés de primàries, per una senzilla raó, que hem aconseguit mobilitzar una part molt important dels nostres militants que han signat per un candidat o per un altre, en aquest cas tots aquells que m'heu avalat, agrair-vos en primera persona que hagueu confiat en mi perquè em pugui presentar. Ha estat tothom treballant de manera molt activa i de manera continuada. Nosaltres porto aquí el dossier amb totes les esmenes que hem introduït per millorar l'acció política del partit des del punt de vista de la formulació dels objectius que tenim de cara a un futur. Tant és un procés, crec, sa, que reforça la democràcia interna del partit, que ens farà més forts, independentment del resultat. Perquè el que sí que tenim clar, els dos candidats, en aquest cas, el Miquel i jo, és que sigui quin sigui el resultat, el dia següent tots a treballar a una perquè el nostre partit sigui més fort i que perquè el nostre partit pugui fer, sobretot, no va agafar el que, Mario, pugui sobretot fer front als reptes que té, que són molts. I són els reptes que tenen els nostres ciutadans i les nostres ciutadanes.